del nostre grup, aprofitant que el dia 8 de març, el Dia Internacional de la Dona, portem aquesta moció al plenari per a fer política de la igualtat, però política de la bona, de la que denuncia injustícies i reivindica els drets de les dones que en els mesos que porta el Partit Popular governant a Madrid estem perdent-nos tots. En referís a que diuen que és per la crisi, però darrere només n'hi ha ideologia, la ideologia més rància de la dreta d'Espanya. Volen que les dones tornem a casa, que no tinguem dret a decidir quan ser mares i que a aquest pas no puguem accedir a la justícia, amb la reforma laboral, amb l'anunci que volen canviar la llei de salut sexual i reproductiva i amb les taxes judicials. Per això creiem que més que mai hi ha que reivindicar tots els drets que ja havíem aconseguit i que estem perdent. Alguna intervenció? Senyora Gil. Molt bona nit. Nosaltres anunciem que anem a votar en contra de la moció del Partit Socialista. Primer perquè vam parlar ja en la comissió informativa de presentar una moció institucional entre els quatre partits si ells retiraven la moció que portaven ells individual. Ells no van votar a favor de la nostra moció, però no van votar que se fera institucional. Jo les vaig presentar la moció que se veia que no feia referència a cap partit polític. Votem en contra, primer, molt ben dit per la senyora Sánchez, perquè ells només volen fer política d'actes que se celebren. Bé, no sé quin problema té el Partit Popular en fer política. És prou greu que una regidora veig que tan pejorativament fer política. Estem així per això. Estem en un partit polític, en un plenari, i fem política, i hem de fer política de la bona, perquè no està la situació com per a declaracions institucionals que a vegades de bones intencions, que estem d'acord i la votarem a favor, però creiem que la situació és prou crítica com per a quedar-nos de braços creuats i no fer res. Molt bé, gràcies, senyora Gil. No tinc ningún problema en fer política. No tinc ningún problema que vosaltres vulgueu fer la política, sou lliures de fer aquesta política. El que sí que tinc un problema és que nosaltres estem fent política, però estem defendent els interessos i sobretot els interessos de la dona. Se m'havia oblidat comentar-te antes, en la intervenció anterior, que havies dit que el Partit Popular té una ideologia rància, una ideologia que promou que les dones se queden en casa, que no puguen tindre fills quan toquen i que no puguen accedir a un lloc de treball. Recordant lo que ha dit la meva companyera, que és una dreta rància, la més rància d'Europa, la que tenim així en Espanya, evidentment. I quan ho diem, no ho diem perdido, ho diem perquè això no és primitiu. Com vostès poden dir que estan a favor de la igualtat, heu votat en contra de la llei d'igualtat. És més, heu votat en una constitucional que vol dir que constitucionalitat no res. S'hauria de votar en contra de la llei de l'impost. Esteu en contra de que només puguen avortar aquells que tinguin diners i els que se puguen anar d'Espanya. Les pobres, els pobrets, les pobretes, i això no cal que tinguin el dret d'avortar, només els rics, que se puguen anar a Londres i que allí puguen avortar. Llavors, estem parlant de fets. I vosaltres, quina proposta, quina iniciativa, quina llei heu fet des del govern d'Espanya durant els 8 anys del govern d'Anaya, que heu fet per la igualtat d'aquest país? Què heu apoyat en matèria d'igualtat en aquest país? Entrem, parlant de política, parlant de coses concretes. Contestant al senyor Falomir, només dir que la ideologia rància, és el que vostè ha dit, jo no sé, fa molts anys jo no estava ficant política, no puc defendre el que s'ha fet fa 15 anys, fa 20 anys. Vots a favor de la proposta.